Des del 9 de febrer, 34 alumnes han començat el curs d'especialització en empreses tèxtils Texinnova que s'imparteix a l'Innotech Center de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa. El curs s'ha impulsat des de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà i compta amb el suport i finançament de la Generalitat a través del programa Catalunya Emprèn. Texinnova té com a objectiu la formació de futurs emprenedors que vulguin apostar per la innovació i l'especialització en el sector tèxtil al Berguedà per crear noves oportunitats de negoci basades en l'aplicació de noves tecnologies i la cooperació entre les empreses del sector. Estem convençuts que tots aquells que hi han pogut participar i fins a dia d'avui per crear-lo doncs, estan molt il·lusionats perquè aquest programa doncs, tindrà un recorregut no només aquest any, sinó un recorregut d'èxit en els propers anys i que ha de ser realment una manera de transformar i de canviar fins i tot doncs, com un estudiant o com una persona pot reciclar-se en el seu dia a dia i pot innovar i crear nous projectes fruit d'una formació especialitzada, com és en aquest cas, en el món del tèxtil. Texinnova parteix de la nova concepció de desenvolupament econòmic a partir de la innovació tecnològica i que serà, segons els experts, el motor de l'economia mundial per les properes dècades. Aquesta concepció es basa en la cooperació entre el món acadèmic i els inversors econòmics, tant a través de la creació de noves empreses i patents tecnològiques des de les universitats com des de la innovació individual dels estudiants futurs emprenedors. En aquest procés de trasllat de tecnologia i de tecnificació de fer que la societat sigui més innovadora, convenia doncs, buscar o s'ha vist que hi havia una altra manera per impregnar aquesta societat i per traslladar en aquesta societat tot aquest coneixement, que és a través dels, es diu així, a través dels individuals, en definitiva, de vosaltres, de la gent que passen per les universitats, que es veuen que segueixen programes de docència, etc etc i que surten com a graduats, com a llicenciats, com a titulats i que llavors poden crear empreses i que aquestes empreses acaben creixent i acaben generant innovacions, tecnologia, etc. Les classes s'imparteixen els dijous a la tarda i els assistents assoliran competències específiques en el tèxtil, així com el desenvolupament d'eines d'emprenedoria per implementar noves oportunitats de negoci. El projecte Texinnova té una subvenció del Departament d'Empresa i Innovació de la Generalitat de Catalunya per valor de 70.000 euros i compta amb el suport i l'acompanyament del clúster tèxtil sanitari del Berguedà i la Universitat Politècnica de Catalunya, Universitat de Manresa, Universitat Central de Catalunya. En total, els 34 alumnes formalitzaran 150 hores de febrer a juny.